Aquest és un nou repte, on les noies faran casetes de nines. La Britney fa una casa per a la Barbie i la Mònica una casa per a la bruixa. A veure qui fa la millor casa. La Britney sol jugar amb la Barbie, mentre que la Mònica juga amb la seva estimada bruixa. Només tenen una casa. I és clar que no n'hi ha prou per dues nines. Sempre es barallen per ella. Bé, s'ha trencat. Saps què? Em faré una casa jo mateixa. Enganxaré peces de cartró. Ja ho tenim. Sóc una genia. I ara, la meva casa ja està a punt. Genial! Què? La Mònica té una casa semblant. Sí, jo també m'he construït una casa a part. No ets l'única que pot fer-ho. Aquí hi ha la finestra. Què? Jo també tinc una finestra. Ho repeteix tot darrere meu. Li donaré una lliçó. Aquí teniu la meva pistola d'aigua. Molt millor, Britney. Ei, això ha estat divertit. No! No fa gràcia! Estic tota humida. Però tinc una idea. Tinc un estoig de maquillatge. Aquí hi ha molts esmalts d'ungles. Triem el color perfecte. Oh, sí. Aquest rosa pàl·lid és preciós. Ara pintem la meva casa amb això. Uau! Increïble! Jo també tinc una idea. Pintaré la meva casa de verd. Quedarà perfecte. Segur que anirà més ràpid amb això. Bé, ja he acabat de pintar la meva casa. Jo també he acabat. Què hauria de fer ara? Deixa'm pensar. Exacte! La teulada! Cobrim-la amb aquesta tela. La meva teulada estarà coberta de fulles. Oh, complementa perfectament aquest color verd. Ara farem un marc per la finestra. Serà increïble. Jo també necessito un marc, però el meu serà blanc. I mira aquesta sabata! I jo tinc un barret de bruixa. Quina monada! A mi també m'agrada la meva casa. Què ve ara? D'acord, comencem a fer el primer pis, posant-hi una catifa. Hi haurà una sala d'estar. La meva bruixa tindrà convidats en aquesta habitació. Un sofà, un arbre... Uau! Unes quantes plantes més i una pedra. Una taula de centre, clar. I la meva bruixa hi pot deixar el barret. Això és increïble. Què en penses? T'agrada la meva habitació? Bé, ara és la teva habitació. Oh, sens dubte necessitem un mirall. Bruixeta, aquí el tens. Serà increïble. De fet, necessitem més miralls. A la meva nina li agrada molt. Oh, estic tan contenta. Bon treball, Mònica. Britney, i tu? Jo també estic fent el primer pis. El teu és terrible comparat amb el meu. Mònica, mira i aprèn. Aquí hi ha la catifa, el sofà, la taula... Uau! I una mica de decoració, clar. Definitivament necessites una tele. Oh, el teu programa preferit! És tan divertit! Sempre em faig un fart de riure aquí. Uau! Perfecte! Barbie, què t'assembla? Vinga! Bé, com deia, la meva habitació realment es veu millor. Sí? Increïble! No s'hi val. Què hauria de fer al segon pis? Una idea.
Espera i veuràs. Bé, tenim una gespa preciosa. És tan suau. Perfecte! Bé, què t'assembla, bruixeta meva? Tens una bicicleta. Sabia que t'encantaria. També un estany. Increïble! Un banc petit i pots descansar. A més, pots veure ànecs bufons nedant als vespres. Aquí teniu, aneguets. Aquí teniu la vostra nova llar. Un estany perfecte. Bé, seu, amor meu. A la meva bruixa li encanta llegir llibres. Sabia que t'encantaria. Perfecte! He tornat de comprar. He comprat tot el que necessitava per la meva Barbie. Primer, li faré una piscina. Però primer, cal omplir la piscina d'aigua. Exacte! Ja ho tenim. La meva piscina perfecta. Unes gandules i un parasol. Diversos detalls i una mica de música. Clar. La meva Barbie no pot anar a nedar amb aquest vestit. S'ha de posar un banyador. Això està molt millor. Bé, deixa que et posi a la gandula. Aquí tens un còctel. Oh, Barbie, mira! Venen els teus amics. Volen gaudir de la teva festa de la piscina. Genial! Ken, fa molt de temps que no et veiem. Estimat, Jess, aquest no és el vestit adequat per la piscina. Això està molt millor. Bé, ja pots entrar a la piscina. Tothom es refresca. Fa tanta calor. I els còctels us ajudaran. Aquí teniu. Perfecte! Uau! La Britney té tota una festa allà. Potser la meva bruixa ni tan sols necessita això. Bé, estem fent el segon pis. Aquí hi haurà una cuina. La meva cuina també serà rosa. Quina monada! Ara, vegem què tenim aquí dins. Perfecte! Uns quants aperitius. Uau! També una mica de menjar. Ara, uns quants estris de cuina. Uau! Fins i tot una torradora. Fem un parell de torrades. Uau! Realment ha funcionat! Ho posem en un plat. Agafem una mica de melmelada. Barbie, és hora de dinar. T'ho he fet jo. Seu. T'ajudaré. A la meva Barbie li encanten les torrades. Bé, amiga meva, bon profit. Untant melmelada a les torrades i provant-ho. Estarà boníssim. Bé, sabia que t'agradaria. Tu també tens una cuina? Sí, però hi ha una diferència. La meva és millor. Aquí tens un còctel, el batut preferit de la meva bruixa. Nois, aquestes cuines són molt xules i nosaltres continuem. A veure què tenim preparat. Hi haurà un dormitori al tercer pis. Oh, aquí és on la meva bruixa pot descansar. Una catifa negra? Això és una catifa. Uau!
Oh, sempre repeteixes darrere meu. Això serà el llit. I jo tinc un llit rosa. Mira aquest cor gegant brillant. Està just a la paret. Oh, jo també necessito un armari. Els vestits de la meva bruixa es guardaran aquí. També uns quants llibres. Un cop més, li encanta llegir. I algunes de les seves coses preferides, juntament amb un pòster. L'armari de la meva Barbie és, sens dubte, més gran. Té tanta roba. Posem-ho tot a lloc. Aquí teniu les bosses de mà i les sabates. A la meva Barbie li encantarà. Noies, aquests dormitoris són preciosos. Les vostres nines en quedaran obsessionades. Oh! Ja sé què fer. Canviem la roba de la meva Barbie. Uau! Tot es veu tan bonic. No sé què triar. Oh. Bé, la meva bruixa té un reproductor de discs de vinil a la seva habitació. Podrà organitzar balls directament al seu dormitori cada dia. Sí! És molt divertit! Oh, sí! La meva Barbie és tan maca! Oh, però estic cansada de jugar sola. Oh! Una idea! Anem a casa de la meva veïna amb un pastís. Mònica! Hola! No venim amb les mans buides. La meva Barbie ha decidit convidar-te a un pastís. Oh, que bonic! Juguem juntes. Al cap i a la fi, les nostres nines són amigues. I nosaltres també.